El xinès en el món dels negocis està ple de formalismes i de protocols i s'ha de tenir certa cura. Penso que és molt important conèixer bé el rang professional, el càrrec que té la persona amb qui parlem dintre de l'empresa. No és el mateix parlar amb el director o la directora d'una empresa o bé amb el cap o la cap del departament. Amb el director o directora farem servir sempre la fórmula vostè, no? El NIN, i l'estructura cognom més Zhong. En el cas de categories inferiors, podem fer servir la mateixa fórmula, però potser sí que ens podem permetre ser una mica més informals i utilitzar el cognom més Xianxiang o Niuxi. Però de totes formes, jo sempre aconsello esperar-nos a que ells es presentin o un consell molt important és veure o escoltar com es denominen entre ells per nosaltres després adreçar-nos-hi. També, en cas que es creï cert punt de confiança, es pot preguntar directament com volen que ens hi adrecem. Però sí que és molt, molt important conèixer sempre amb qui estem parlant, quan estem parlant amb algú dintre d'una empresa, quin és el seu rang dintre d'aquesta empresa i com entre ells es denominen. Per nosaltres queda bé, no? I mostrar la correcció i el respecte necessaris. Com em formo en aquest àmbit? Per a mi la formació clau ha estat la pràctica. Està clar que existeixen molts cursos d'especialització del xinès en el món dels negocis, però per a mi la millor escola ha estat la pràctica. Presenciar moltes reunions per a jo després poder projectar tot allò que he vist en aquelles reunions a les meves com a intèrpret. Prendre moltes notes mentals, observar molt, veure com es relacionen entre ells. Penso que són detalls importantíssims per després, quan fem la nostra feina, puguem actuar de la forma més respectuosa i més adequada. Neologismes, influències de l'anglès. Cada cop són més presents al llenguatge del xinès en el món dels negocis, sobretot sí que és cert en generacions més joves. De neologismes, voldria destacar un que recentment s'ha fet bastant viral, que és el Neijuan. El Neijuan originalment significa involució i actualment ha derivat en aquella competència deslleial que es crea dintre d'una mateixa empresa, entre els treballadors d'una mateixa empresa, quan alguns dels treballadors accepten treballar hores extra de forma gratuïta o treballar sota unes condicions menys dignes. I la resta de treballadors veuen perillar, no? Veuen tambalejar el seu lloc de treball dintre de l'empresa. M'agradaria també parlar de com combinen l'anglès amb el xinès en converses de forma molt natural. I no només quan hi ha una persona estrangera, sinó entre ells. Fan servir paraules en anglès de forma paral·lela, com per exemple case, brand, shema, manager, problem solving, no? Les tenen molt introduïdes i les fan servir en converses, en presentacions, en reunions, etc. I també hi ha una cosa que em fa molta gràcia, que és l'ús del l després d'un verb en anglès. Per exemple, una frase perquè ho entengueu. Mou ge chang ping de kai fa zan shi pending le. No? Posen aquest pending en anglès i el le després com per una part occidentalitzar la frase i per l'altra achinesar, no? El verb. I bé, no deixa de ser curiós, no? I divertit. Després també m'agradaria destacar la importància que té conèixer com ells denominen algunes persones influents o alguns programes estrangers que han adaptat fonèticament al xinès i que les tenen molt interioritzades. Per exemple, quan parlen de LinkedIn, parlen de LinkedIn. O Bill Gates, és Bill Gates, no? Que sí que a vegades fonèticament s'hi assemblen molt i les podem més o menys intuir,
però a vegades són bastant més diferents. I si no les coneixem, pot crear alguna situació de confusió. Penso que és important aprendre-les bé, no? Estar bastant al dia de totes aquestes paraules que s'han adaptat a la fonètica xinesa. Finalment, parlar del llenguatge no verbal és inevitable, no? En el món dels negocis, parlar xinès no és suficient, s'han de conèixer molt bé els protocols i és molt important la part no verbal. Es parla molt de com s'entreguen les minpian, no? Les targetes de visita, que s'ha de fer sempre amb les dues mans i prestant una certa atenció al contingut, no? I fins i tot fer algun comentari sobre el contingut. També és cert que cada cop hi ha menys intercanvis de targeta i més escanejos al Weixin. Però també la part dels dinars i els sopars d'empresa, no? Que estan plens de formalismes i s'ha d'anar amb cert compte, perquè tot i que pot semblar que fora de l'oficina tenim un ambient una mica més distès, no és així. Els sopars o els dinars es poden tancar operacions molt importants i s'han de tenir presents certs protocols. Per exemple, on ens hem de seure a la taula, no? Ens hem d'esperar a que ells ens ho diguin, perquè també hi ha jerarquies, no? Depèn del càrrec, t'has de seure a un lloc o un altre de la taula. I la part del jingjiu, del brindis, no? Els brindis, hem de saber que en general no podem beure un glop de la nostra copa sense fer un brindis previ. I no el podem fer amb qualsevol. Hem de començar a fer el primer brindis amb el càrrec més alt de l'empresa i anar baixant de categoria. I al moment del brindis és important que la nostra copa estigui més avall que la de l'altra persona. Segurament l'altra persona també la baixarà, no? I pot ser una mica una batalla de veure qui la té més avall, però nosaltres hem de mostrar almenys aquesta voluntat que mostra respecte i respecte cap a l'altra persona, no? I importància. En resum, observar molt, esperar instruccions i conèixer certs protocols de la seva cultura. Penso que amb aquests ingredients, no? És molt més fàcil que puguem arribar a tancar operacions i a tenir, a crear relacions exitoses i relacions correctes i respectuoses amb ells.